Aquest dimarts, al Primer Segona, tenim un munt de qüestions interessants. En primer lloc, parlarem de la iniciativa que es porta a terme a Torrebarrina, de la mà del Club de Viquipedistes de l'Hospitalet i, en concret, de la 5a edició de la Viqui Marató Feminista. Ocuparà també part del programa la tasca que ve realitzant l'Associació de Famílies Solidàries amb els nens i nenes saharauís. Coneixerem també una mica més l'Associació contra el Càncer de la ciutat i, finalment, parlarem dels preparatius de la commemoració del centenari de l'Hospitalet. Comencem. Benvinguts al Primer Segona. Avui us parlarem de la 5a Viqui Marató Feminista que va organitzar el Club de Viquipedistes de l'Hospitalet. És una trobada que consisteix a crear o ampliar durant una setmana el màxim nombre d'articles possible de biografies de dones de l'Hospitalet que han destacat per alguna qüestió. Per això avui ens acompanya el Jesús Palomar, que és membre d'aquest club d'editors de la Viquipèdia. Hola Jesús, què tal? Com estàs? Molt bé, gràcies. Escolta'm, com va anar una mica tota aquesta edició, aquesta 5a ja edició de la Viqui Marató Feminista? Va ser productiva? O sigui, es van poder introduir articles nous, Jesús? Sí, vam introduir articles nous, vam aconseguir trobar dones que encara no tenien presència a la Viquipèdia en català i d'actualitzar-ne algunes que sí que tenien presència però que alhora faltava alguna dada rellevant. Per exemple, crec que vau tenir ocasió de, si més no, actualitzar alguna entrada, com per exemple la de la Paula Crespí, que estem veient aquí, que d'alguna manera es va poder posar al dia aquesta entrada. Sí, correcte. Són entrades que habitualment, sempre quan són persones que estan en actiu, en aquest cas va guanyar una Copa de la Reina i recentment els Jocs Olímpics a París i per tant pertocava aquesta actualització. Molt bé. També, clar, que és el que deies tu, si per exemple són esportistes o gent que això és convenient anar revisant-ho d'alguna manera. També crec que vau poder tenir l'oportunitat d'actualitzar d'altres perfils, com és el de la Pilar Massana. Aquí també vau poder actualitzar informació, no? Sí, la Pilar Massana recentment li van donar una commemoració, un premi, i el que vam fer és posar-ho a la Viquipèdia perquè no hi era, bàsicament. És una mica l'actualització que fem. Jesús, com està la presència de dones en aquesta enciclopèdia? Perquè recordem, fem 5 cèntims, perquè nosaltres estem parlant de la Viquipèdia i potser hi ha gent que ni sap el que és, ni sap quin és una miqueta el seu mecanisme, com funciona. La Viquipèdia és com una gran enciclopèdia que podem trobar a la xarxa. Explica'ns una mica què és i quin és el seu funcionament. Correcte, és una enciclopèdia que està en molts idiomes. El català és una de les 20 llengües que amb més presència d'articles que hi ha a tot el món. I el que es fa és una enciclopèdia col·laborativa, que vol dir que qualsevol persona pot actualitzar, pot crear continguts, sempre amb el condicionant que aquests continguts que crea o que actualitza han d'estar referenciats, és a dir, no se'ls pot inventar. Han d'haver algun tipus de referència a un mitjà de comunicació o qualsevol element que ens pugui contrastar aquesta informació. I sobre el que deies de la presència de dones a l'Hospitalet, ja és la 5a edició, cada cop n'hem incorporat moltes més. La veritat és que en trobàvem a faltar moltes fa 5 anys, i mica en mica anem omplint la pica, que es diu, i anem actualitzant, anem creixent, anem incrementant la presència de dones, perquè, bàsicament, si hi ha pocs continguts sobre l'Hospitalet a la Viquipèdia en català, encara molts menys referents a dones. Em deies que el català és una de les llengües que té més entrades. Això, teniu alguna explicació? Hi ha algun... Bé, és bàsicament l'activisme que hi ha entre la gent d'arreu dels territoris on es parla català. Específicament no és de Catalunya, sinó de qualsevol lloc del món que qualsevol persona escriu en català. Per tant, és una llengua que té vida digital i que té vida a internet, i la Viquipèdia és un reflex d'això. Tornem a les dones, a aquest recull de dones que hi ha a la Viquipèdia. Digue'm algun nom de dona hospitalenca que t'hagi sorprès, que hagis intentat trobar a la Viquipèdia i diguis, ostres, hauria de ser-hi, no hi és, no? Potser? Bé, la veritat és que trobar dones
a la Viquipèdia i de l'Hospitalet és complicat. És complicat i sobretot el que és complicat és trobar-ne referències. D'acord. Referències és aquell article que ens deies, no? Sí, correcte. Allò que ens fa contrastar que la informació que posem és correcta, especialment quan parlem de dones històriques. Amb persones que són vives, doncs és més fàcil trobar relativament informació, però, per exemple, trobem a faltar 3 germanes, les germanes Ocaña, que tenen una plaça a l'Hospitalet de Collblanc, però que no tenen presència a la Viquipèdia. Van ser 3 pedagogues rellevants a la nostra ciutat pel seu model educatiu i no tenen presència. I el que costa és bàsicament trobar aquesta presència, o sigui, aquestes referències que fan que puguem omplir aquests continguts. Clar, perquè si no hi ha cap referència, llavors no pots incloure aquesta entrada. No, perquè llavors estaríem inventant una biografia, que no vol dir que tinguem aquesta mala fe d'inventar coses, però evidentment s'han de contrastar. Ja, perquè si hi ha alguna persona que no té cap referència, llavors no la podrem trobar. La podríem incloure, però hi ha uns controls, diguem, de qualitat que ens avisarien, diguem, saltaria l'alarma i ens dirien que aquesta biografia o aquestes dades no estan contrastades i que s'haurien d'esborrar. Doncs ara seguirem parlant més d'aquesta qüestió, d'aquesta verificació que s'ha de fer d'alguna manera a les entrades de la Viquipèdia, però abans, si et sembla, Jesús, nosaltres volem ensenyar el que va passar l'altre dia a la Viquimarató i la nostra companya Marina Toledo va anar a treure el cap i tot això és el que ens ha portat. Em va fer gràcia dir, ostres, Imma Marín Santiago no hi és a la Viquipèdia i s'ho mereix molt. I dius, ho intento. Si quan tu fas una cerca trobes el nom d'aquesta persona i trobes una mica de biografia i el que ha fet, doncs és una forma de posar-la en el mapa. O sigui, què millor que la Viquipèdia. Estem molt bé en geografia, història, personatges, i estem menys bé en ciències en general. Crec que hem arribat, o estem a punt d'arribar al 20% de biografies dones, que és, no sé si és molt o és poc, però hem passat hem hagut doblat quasi en pocs anys. Les entrades de les dones, moltes vegades els rastrejadors de les Viquipèdies se'ls esborren, simplement perquè són dones. Llavors hem de tenir molt clar els criteris que segur ens reforcen la presència d'aquella entrada a la Viquipèdia i que no es pot eliminar. Que sigui el més neutral possible i que tingui referència, o sigui que allò que estàs explicant tu doncs ho puguis justificar, perquè tu pots dir Cristóbal Colom era genovès i jo tinc aquestes fonts que diuen genovès i uns altres que diuen no, és que era català i tinc unes altres fonts. Tu pots dir-ho tot, sempre que ho referencies. Corregim, revisem els articles que creen les altres persones. I no és tant només la revisió ortogràfica, sinó també d'estil, perquè a vegades hi ha articles que els fan 4 o 5 persones i es nota molt la diferència entre el que escriu i el que escriu l'altre. Diguem que molta gent vincula a persones conegudes i no les identifica amb la nostra ciutat. I nosaltres volem saltar aquesta frontera. Persones que fan coses molt importants, sopranos, emprenedores, activistes que tenen un rol important i que són hospitalenques. Doncs Jesús, et veiem aquí també comentant aquesta qüestió. Està bé que hi hagi aquest rigor a l'hora d'incloure, ja siguin dones, com és aquest cas, o qualsevol altra entrada que vulguem fer, però com escollir a qui dediquem un article? Hi ha alguna premissa en especial o només és aquest tema de les referències? Bé, el criteri principal és que hagi fet alguna actuació dins del seu àmbit professional o no professional, diguem, però que sigui rellevant. I això de la rellevància és molt subjectiu, perquè el que és rellevant, per exemple, per l'Hospitalet, potser no és rellevant per qualsevol altre municipi de Catalunya o de qualsevol altre territori. Per tant,
sí que has de justificar una mica la rellevància. Doncs, per exemple, per posar un exemple en el cas de dones, totes les dones que són regidores o han estat regidores de la ciutat, doncs el fet de ser regidora no implica en tota la història, ja no només de la democràcia, sinó de la història dels ajuntaments a l'Hospitalet, doncs no implica aquesta rellevància. En canvi, doncs, per exemple, la primera dona que va ser regidora de l'Hospitalet o la primera dona que va ser regidora amb cartera, no? És a dir, que va assumir una responsabilitat de govern. Doncs això sí que té, o per exemple, en el cas de l'anterior alcaldessa, doncs que tenia un càrrec específicament rellevant, no? Evidentment, aquestes persones hi han de ser, i és una mica aquesta rellevància, si voleu, subjectiva, però que al final has de justificar d'alguna manera perquè tinguin aquesta presència. Com funciona si hi ha alguna persona que inclou una entrada que no és correcta o que té errors o fins i tot que pot arribar a ser no gaire bona, per dir-ho d'alguna manera? Com funciona? Hi ha unes persones que vigilen i què es fa llavors en aquests casos? Bé, hi ha uns administradors de la Viquipèdia que s'encarreguen d'aquelles actualitzacions o aquelles creacions que, diguem, estan vinculades, sobretot quan algú mor, quan algú... perquè si no estaríem, molta gent posaria mort no sé qui, i no tindríem cap element que ho justifiqués o que ho expliqués, no? Llavors, aquestes persones, diguem, els hi salten diferents alarmes o diferents avisos de s'ha actualitzat determinat contingut de la Viquipèdia. Llavors, si es considera o que no és de prou qualitat o que no està prou referenciat, es fa l'avís, i si directament no es pot contrastar i no és cert, és fals, s'esborra directament. Vosaltres ara parlàvem d'aquesta Viquipèdia feminista, això s'engloba en una gran tasca que feu vosaltres i que divulgueu a través d'un podcast que es fa a Torrebarrina, que es diu el podcast de la Vicky Barrina LH. Tothom pot ser viquipedista? Tothom que sàpiga llegir i escriure. Demaneu algun requisit més, a part d'això, clar? No, cap més? Cap més, perquè fins i tot pots escriure a la Viquipèdia sense estar registrat, no cal donar-se d'alta ni crear usuari, i per tant qualsevol persona podria crear un contingut, modificar-lo, editar-lo, fer alguna esmena, i aquesta llibertat que es té, aquesta facilitat que es té, jo sempre dic que és tan senzill o tan complicat com escriure un correu electrònic. Teniu col·laboradors de diferents entitats de la ciutat treballant per fer aquesta Viquipèdia. Quins podríem destacar, Jesús, entre els col·laboradors que teniu? Bé, en primer lloc, a Torrebarrina, que és com casa nostra, evidentment, el Centre d'Innovació Social de l'Hospitalet. Després en tenim dos que són també institucionals, l'Arxiu Municipal i el Museu d'Història, que ens aporten moltes fonts d'informació, i després a nivell d'entitats sempre en remarquem dues, que són el Centre d'Estudis de l'Hospitalet, com no podia ser d'altra manera, que ens aporta coneixement, materials i fins i tot les seves obres per poder-ho volcar directament a través de llicències obertes a la Viquipèdia, i sense oblidar també el Centre de Normalització Lingüística, que bé, ens fa la revisió no només ortogràfica i sinó d'estil, perquè és evident que un article que toca en moltes mans, diguem, cadascú escriu de la seva manera i cal una homogeneïtzació. Ja per anar acabant, parlàvem que aquesta Vicky Marató feminista estava sota aquest paraigües, heu fet Viquipèdia o Vicky Maratons, millor dit, d'altres àmbits, com el d'esportiu, l'àmbit del patrimoni. Quin creus que és on falten o anem més justos d'entrades aquí a l'Hospitalet? De quina temàtica? En general, de tot. De tot. No tenim, per ser la segona ciutat del país, de Catalunya, doncs no tenim la presència que ens hauria de pertocar a la Viquipèdia en català. Per tant, anem coixos de tot, i per tant qualsevol persona que vulgui escriure sobre algun hospitalenc o hospitalenca o sobre patrimoni o sobre qualsevol altre àmbit de la ciutat, segur que troba alguna qüestió a millorar o a crear dins de la Viquipèdia. Nosaltres ens centrem molt en les dones, perquè ja portem 5 edicions i anirem repetint, perquè realment és un sector o un àmbit on sí que falta presència. Recomanaries a algú que ens estigui veient que vulgui fer alguna entrada que es posi en contacte amb vosaltres? Vosaltres el podeu assessorar? Quin tipus de gent està venint a les vostres trobades? Tenim un perfil marcat o no? No.
són gent que té uns interessos particulars, és a dir, per exemple, la gent que li agrada el món de l'esport fa entrades o actualitza entrades d'esportistes o de clubs, entitats esportives de la ciutat. La gent que ara tenim un editor que és director de cinema, productor, i li fa gràcia el tema del cinema. Aquesta persona té incentius per actors, actrius de l'Hospitalet i diferents àmbits de la cultura. També tenim agents de persones, de dones amb talent, aquesta presència femenina de la ciutat. Persones que estan vinculades amb el patrimoni, també. Llavors, no hi ha un perfil homogeni, i aquí està la gràcia, sinó que tothom hi pot escriure, tothom hi té cabuda, i evidentment, agafant la pregunta que em feies, tot i que és molt autodidacta i hi ha molts manuals fins i tot per autogestionar l'autoaprenentatge, nosaltres fem tallers, des de presencials i virtuals, a demanda. És a dir, que només cal que escriguin un correu a Torrebarrina i dir vull aprendre a fer servir la Viquipèdia, i els hi fem, ja sigui presencial o en línia, els tallers, una formació de la que sigui necessària. Molt ràpidament, per acabar, fins a quines vegades o quants cops es pot tocar un article de Viquipèdia? Això és infinit? Infinit, totalment infinit. Sempre que quan hi hagi informació nova o millorable, es podrà tocar un article de Viquipèdia. Molt bé, doncs Jesús, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat al Primer Segona. Teníem una mica de curiositat, també fer balanç una mica de com havia anat aquesta Viquimarató feminista, però també per saber més coses del que feu a Torrebarrina i d'aquesta tasca de posar en valor a les dones de l'Hospitalet, però també d'anar acumulant entrades com correspondria a la segona ciutat de Catalunya. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres, gràcies. Nosaltres continuem amb el programa. L'Associació de Famílies Solidàries amb els Nens i Nenes Saharauis, que actualment coneixem com l'Hospitalet amb el Sàhara, va néixer l'any 1996 amb l'objectiu de formalitzar tot el procés d'acollida d'aquests nens provinents d'un camp de refugiats durant els mesos d'estiu, així també com sensibilitzar durant la resta de l'any sobre la situació del poble saharauí. Gràcies al finançament públic i també privat, però també sobretot de l'esforç de tots els membres d'aquesta organització, cada any aconsegueixen tirar endavant aquest projecte, el projecte Vacances en Pau, on una trentena d'infants passen els 2 mesos d'estiu amb una família d'acollida de l'Hospitalet, lluny de les dificultats de vida pròpies del seu dia a dia al desert. Tot plegat ens ho venen, però, a explicar molt millor les nostres convidades d'avui, que són membres de l'organització i també han estat en algun moment famílies acollidores d'aquests nens i nenes. Ens acompanyen d'una banda la Lluïsa García, que és membre de la Junta Directiva. Lluïsa, ¿qué tal? Bienvenida. Ya te he visto que estás ahí apuntando, o sea que enseguida vamos a hablar. També ens acompanya la Eva Martín, que és vocal d'aquesta entitat, la Olga Rodríguez, que és vicepresidenta. Què tal, com esteu? I també la Ruth Viralta, que també és membre d'aquesta organització. Escolteu, suposo que a hores d'ara, Luisa, ya estáis con todos los preparativos, porque estamos en el mes de marzo, pero los niños ya tienen que saber si pueden venir, no pueden venir. Explícanos un momento, ¿en qué momento estáis de todos estos preparativos, Luisa? Lo principal ahora para nosotros es encontrar familias. Claro, que también ese es el objetivo también de que hoy vengáis aquí, ¿no? Sí. Porque sí que es verdad que antes comentábamos fuera de cámara que hace unos años teníais muchos niños, muchas familias, y esto ha ido como a menos. Sí. Desde el COVID la gente ha hecho un receso y ahora no se quieren comprometer. Encuentras muchas dificultades para que una familia diga, vale, yo quiero estos 2 meses comprometerme y tal, porque no es el gasto en sí, bueno, claro, sí que hay un gasto, el gasto de mantenerlos y de vestirlos, pero nada más. La asociación, junto con el dinero que tenemos de la subvención del ayuntamiento, paga los viajes, paga el casal d'estiu, tenemos las visitas de los odontólogos todas cubiertas, la de los ojos igual cubiertas, la Seguridad Social nos apoya en todo. Porque ellos ahora lo explicaremos también, durante su estancia aquí pasan pues unas pruebas, ¿no? Unas revisiones médicas completas, exhaustivas. Sí, bueno, sí. Entonces, no sabéis bien el por qué cuesta tanto ahora encontrar esas familias de acogida. Porque la gente nos hemos hecho más individuales y cada uno quiere vivir su vida. Bueno, vamos a ser positivos. Es mi criterio. Es tu criterio. Que no quiere decir que sea el... Pero bueno, el objetivo es que la gente se anime. Sí, el objetivo es ese. ¿Vosotros cuántos años lleváis?
Tú, Luisa, llevas mucho tiempo, ¿no? Acogiendo niños. Sí, desde el 2003. Imagínate. Acogiendo. Eva, en el teu cas, 13 anys? Home, Déu-n'hi-do. Olga. No, jo vaig començar el 2019, que va ser l'any fatídic que ens va canviar la vida poc després amb la pandèmia. Es va aturar un parell d'anys i després es va reprendre i jo porto 3 criatures només. Bueno, però és la mateixa o aneu variant? Una la vaig acollir un any només perquè ja es va acabar pel tema Covid. Quan es va reprendre vaig acollir 2 criatures perquè era un any que faltaven moltes famílies, aleshores vaig acollir-ne 2, i un d'aquests 2 és el que ja porto, aquest serà el 4 any que ve i ja l'he anat a visitar també allà. Molt bé. I Ruth, tu quants anys fa que estàs acollint a nens a l'estiu? Des del 2015. Molt bé, Déu-n'hi-do, eh? Per tant, a mi em fa l'efecte, pel que esteu dient, que potser costa trobar aquestes famílies, però un cop algú s'apunta, diguem-ne, llavors costa deixar-ho, no? Perquè quasi tothom repeteix, no? Per què creus, Olga, que repeteix aquesta experiència? Mira, jo et diré que la gent no aculli és per una raó de desinformació. Jo dic des del meu punt de vista, jo no sabia que existia tot això, vivia alien a això. I com vas arribar? I quan ho vaig arribar perquè vaig conèixer la gent que portava el tema Vacances a Sant Pau i vaig dir, a mi em vindria de gust fer-ho. I em van dir, on vius? A l'Hospitalet. Vale, doncs et posarem en contacte amb l'Hospitalet de Sàhara. Em vaig posar en contacte amb la Luisa i aquí estic. Un cop ho coneixes, ja no pots mirar cap a un altre cantó, perquè ja saps que hi ha aquesta situació, que hi ha aquesta necessitat, i aleshores, i a més perquè crees uns vincles amb aquestes criatures, que és molt difícil. I aleshores tens clar que mentre aquesta criatura continuï venint, doncs ha de venir a casa teva, no? I jo trobo que és una experiència molt positiva, per descomptat per als nens, que per això es fa, per ells, però també per les famílies que acollim, perquè et fa posar-te una mica en el lloc, no? Perquè nosaltres som els privilegiats que hem nascut en el primer món i tal, tot i que no som rics ni molt menys, però tenim totes les nostres necessitats bàsiques cobertes, no? Doncs si tu pots contribuir a que una altra persona, una altra família també tingui cobertes aquestes necessitats, doncs trobo que ja has fet una miqueta per aquest món, per millorar aquest món. Vosaltres, com dèieu, ja fa temps que aneu acollint aquests nens i nenes. També crec que la gran majoria de vosaltres heu tingut l'oportunitat de viatjar fins al Sàhara, fins a aquests campaments del Tindouf, que és on viuen aquests nens. I suposo que recomaneu l'experiència, perquè viatjar allà abre un poco los ojos i pots entendre moltes coses del que aquests nens senten o viuen quan arriben aquí a una... Dèiem, no som rics, però tenim les nostres... surt aigua de l'aixeta, per dir-ho d'alguna manera. És important també viatjar allà i entendre com és el seu dia a dia. Ruth, tu has viatjat allà, també? Sí, és important tant per nosaltres, perquè així podem entendre, i també per la família dels nens, perquè també saben amb quines mans deixen els seus fills. Perquè també, nosaltres també ho veiem molt des d'aquí, però també ens hem de posar amb la pell de les famílies. Aquests nens tenen una família, tenen uns pares, unes mares, no? Sí, són nens que les necessitats emocionals les tenen cobertes. Sí, les físiques no, però les emocionals tenen unes famílies amb una xarxa de... molt potent, molt potent. I sí, l'experiència ja impacta molt. O sigui, no pots veure les coses del dia a dia aquí. Què és el que més et va impactar a tu, Ruth, quan vas anar al campament? El camí que fan per portar aigua, per exemple. I on la porten, potser reutilitzen una ampolla d'oli per portar l'aigua, que no és tan neta, o bé, les dutxes són impensables. O sigui, el dutxar-te, jo quan vaig estar 5 dies ja ho tenia assumit, jo ja em dutxaré quan torni a casa. Sí, que hem d'imaginar-nos que és un desert. Sí, clar. No hi ha res. No és un desert com els que ens imaginem que surten a les pel·lícules, sinó és un desert, per mi, molt més inhòspit, perquè hi ha molta pedra, hi ha molta... Com molt sec, no tot? Sí, i brut. I brut, val. Clar, la pols més la basura que deixa... Són nanos, Luisa, de 4 a...? No, de 8 a 12 años es el proyecto. Vale. Sí. A veces vienen niños un poquito más pequeños, pero
es porque allí las familias hacen algo para que esos niños puedan salir por circunstancias. Pero la edad del proyecto es de 8 a 12 años. Me comentabas... Y repiten 4 años el mismo Pueden niño. repetir el mismo niño durante 4 años. Sí. Y luego que nos da como penita, ¿no? ¿O no? Mantenéis el contacto, eso sí. Se mantiene el contacto y ellos y procuran, ya se convierte en tu familia. Cuando tú tienes un niño 4 años en tu casa, se convierte en alguien que de alguna forma pertenece a tu casa. Y entonces mantienes el contacto. De hecho, yo con uno que tuve hace ya, yo qué sé, 14 o 15 años, cada noche me dice, buenas noches, Luisa. Digo, buenas noches, Moja. ¿Cómo estás, cariño? Bien. Me manda una foto, bueno, pues esas cosas. Tenéis la dificultat, ara, com comentàvem, del tema de la manca, no?, de vegades de trobar famílies. També heu tingut altres dificultats al llarg del temps de tot el conflicte, amb el Marroc, amb el Sàhara, amb Espanya. En quin moment, en quin punt està esto, Luisa, ahora? A ver, nosotros como asociación que trae niños, la dificultad es que cuando ellos se pelean, pues los vuelos, por ejemplo, el año pasado, o hace 2 años, cuesta más, ¿no? Nos costaba, llegaron los niños el día 10 de julio, cuando tenían que haber estado a primeros, esas cosas. Por lo demás, no lo notamos, nosotros no lo notamos. Ellos tienen sus dificultades todo el año, sus carencias todo el año, y no, para nosotros no es relevante que ellos están en guerra, ¿eh? El Frente Polisario está en guerra con Marruecos y hay un frente, pero eso no sale en ninguna prensa, en nada. Ellos están peleando allí. Y bueno, lo único que sabemos es que los padres de nuestros niños, muchos de ellos están en el frente. Ja està, però nada més. Eva, en el teu cas, quan has acollit, no sé si has acollit nen o nena, bueno, és igual, és indiferent. Què és el que més els sorprèn quan arriben el primer cop aquí? Perquè clar, si ja porten uns quants anys, potser ja estan més acostumats, no? Però quan han arribat a casa teva, què és el primer que els ha sobtat? Bueno, la meva nena, la Màriam, ella va venir el primer any, però ella no era el primer any que sortia dels campaments. Havia estat a Itàlia. Altres famílies. No és en família, és com en colònies, però havia estat a Itàlia. I llavors, el que sí, allà, clar, estaven amb altres nens, amb monitors, i era una mica més... Bueno, no era amb una altra família que no coneixies. I quan va arribar a nosaltres, només que va entrar al pis, es va sentir tancada. Tancada? Tancada, completament tancada. I la vella és que no sabia... Què fer? Què fer allà tancada, i necessitava això, espai. Però aquí no podem obrir la porta i deixar-la marxar on vulgui. I allò és el que ens va costar una miqueta més. Que ella s'adaptés a aquest espai, no? Que ella entengués que aquí no tenim aquella facilitat de sortir per la porta, una criatura de 10 anys, i anar a on vulgui i ja tornaré, perquè allà és una vida molt tranquil·la, com si fos un càmping, surto, entro, vaig a casa la tieta, la jaima del meu cosí... I aquí no, clar. I aquí no. Aquí la vida es molt diferent. Y aquí no. Luisa, tú has tenido a muchos niños. ¿Cuál es la anécdota que más te ha chocado de todos estos niños que han pasado por tu casa estos veranos? Como anécdota, pues uno que Osama, que vino 4 años con nosotros, y el día que se iba, que yo ya estaba hecha polvo, aunque digamos, a ver, no pasa nada porque se van y están con sus padres, pero en el fondo el corazoncito ahí te duele, que se vaya. Y llegamos al aeropuerto y me mira muy serio y me dice, Luisa, no llores, yo te quiero mucho, pero me voy con mis padres. ¿Ves? Y ese día pensé, pues tienes razón. Pues tienes razón, hijo. A partir de aquí, bueno, llores por dentro. Ja està. Bueno. Quin és el compromís que té una família acollidora? És a dir, vosaltres com a entitat, com a organització, no sé si superviseu aquests candidats,
què és el que els hi demaneu? Explica'ns una mica, Olga. Sí, nosaltres fem una entrevista abans amb la família. Es necessita un mínim de requisit. Una cosa que et demanen és aquest certificat de penals, conforme que no tens cap mena de... Això ara es demana a tot arreu si has de treballar amb nanos. Clar, cap mena de delicte amb nens, però això és una cosa molt fàcil que es pot fer via online. I després que només es demana dedicació. Dedicació a aquestes criatures, com si quan tens un fill o tens un nebot, està per ell, donar-los l'alimentació, com deia la Lluïsa, vestir-los, però és estiu, tampoc no cal gastar-se molts diners en roba, però vaja, perquè després tota la resta de despeses estan cobertes, tant el viatge al vol com les visites mèdiques, perquè es fan a través de la Seguretat Social, i el tema dels ulls ens ajuda la Clínica Baviera, ens acull cada any, els hi fan les revisions. Després amb els dentistes també, el mateix, busquem uns dentistes per fer aquestes revisions. O sigui, el casal d'estiu el paga també l'associació, les colònies d'estiu també les paguem. Amb la qual cosa la família només ha de fer el que és això, l'alimentació. Tenir la cura d'aquests nens. I tenir cura d'aquests nens. Tu ets responsable d'aquell nen, però els responsables finals són el Front Polisario, que és el Frente Polisario, que són els que porten aquests nens. Tu els cuides com cuidaries qualsevol criatura, el fill d'uns amics, el fill d'un nebot, els cuides així, o com has cuidat els teus fills. Clar, hi ha famílies, les famílies que ja tenen fills és com més fàcil, perquè és estan entrenats. Un mes. Els que ja no tenen fills petits, jo tinc els fills molt grans i... Has fet una regressió. Sí, exacte, però que aquests nens que jo he acollit sempre han estat superbé amb els meus fills, tot i que són grans, però ells és veritat que s'han volcat molt amb ells, i és només tenir ganes d'estar amb una criatura. I després, jo no sé, jo que sempre m'han agradat molt les criatures, t'ho passes bé. I després això, jo sempre segueixo una màxima que em va dir el meu pare, que diu que amb els nens, cara seria i buen corazón, no? Doncs això, cara seria i buen corazón, perquè clar, si a un nen li deixes fer tot el que vulgui, com deia la Eva, aquí una cosa que a mi m'espantava m'espanta molt el tema cotxes, perquè ells no estan acostumats, i sempre és, cuidado, cuidado, sempre cuidado con los cotxes. És una cosa que ells allà veuen un cotxe de tant en tant, i aquí, clar, no pots sortir al carrer, clar, per ells aquest xoc deu ser important, de veure el seu paisatge diari a venir aquí. Jo m'imagino que sí, que el primer any ha de ser molt heavy la trobada. Després ja s'acostumen, perquè a més són nens que són com esponges, no? També el tema de l'idioma, de seguida ja t'entenen, de seguida parlen, i tot com que ho normalitzen, ho interioritzen, no? I ells saben que la vida aquí és així, i quan se'n tornen allà és diferent, però ja són superfeliços jugant al futbol descalços, per aquest pedregal que comentàvem, no? Però sí que jo m'imagino que el primer any deu ser molt... Jo abans ho comentava amb algú abans d'entrar, crec que hauríem d'anar nosaltres als campaments abans d'acollir les criatures, perquè, clar, quan jo vaig anar als campaments vaig dir, home, clar, jo el primer any que van venir els nens... Clar, tu vas acollir abans sense haver anat, no? Exacte, i li dius, esto no, esto tal... I clar, després penses, et deuen mirar com dient, què m'està dient aquesta senyora, no? Perquè no, jo què sé, un lavabo, un vàter, ells no ho han vist, perquè ells a casa seva no tenen, ells tenen unes letrines que és un forat al terra, no tenen com nosaltres, no? I el tema de la dutxa que deia la Ruth, és que jo, quan vaig anar allà, vaig aprendre el primer dia que em podia dutxar amb un got d'aigua, però és que el segon dia em vaig dutxar amb mig got d'aigua, no? Et vas adaptant. I quan tornes aquí dius, ostres, quanta aigua que gasto en una dutxa, però bueno, també és molt plaer, causa molt plaer dutxar-te. Sí, bueno, et poses una mica a la seva pell, no? A la pell d'aquests nanos. A les circumstàncies que hi ha allà, a les seves condicions. Noies, doncs ens hem quedat pràcticament sense temps, però m'agradaria aprofitar aquests últims segons que tenim per, no sé, qualsevol de vosaltres que vulgui llançar aquest missatge, que vulgui animar, què és el que han de fer i que n'heu extret d'aquesta experiència, no sé, qui vulgui. Només que val la pena, que val molt la pena, això us ho podem dir totes quatre, val molt la pena. I proveu. Els telèfons suposo que sí està posat en pantalla, que ens truquin, els donarem tota la informació, tots els detalls que vulguin saber que no hem explicat ara, que no és tan difícil perquè creem xarxa, o sigui, si tu avui has d'anar al metge o te'n vols anar un cap de setmana o el que sigui, estem la resta, entre tots ens ajudem. Sí, que no estan sols. Exacte, entre tots ens ajudem. Tot el mes de juliol els nens tenen casal i és el mes d'agost quan les famílies se'n van de vacances que se'ls emporten. Se'n poden anar a qualsevol lloc d'Espanya, no poden sortir a l'estranger. Això no, però això s'ha de tenir clar. D'acord, perfecte. I també una cosa, perdona, que parlem de famílies
també poden ser monoparentals. Vull dir, jo vaig acollir sola. D'acord, això també és un detall important. També és important, perquè sempre tenim la paraula família a la boca, i llavors... I ara hi ha molts models de família. Sí, hi ha molts models, i també hi ha el model monoparental. Jo vaig acollir sola i... I bé? Molt bé. Sí, no havia de discutir amb ningú per arribar a consens. Sí. Molt bé. No, per dir que s'amplia. Doncs Ruth, Olga, Lluïsa, Eva, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Muchas gracias a vosotros por la difusión. I esperem que aquest any puguem donar la bona notícia de que han augmentat el nombre de famílies que volen acollir aquests nens i nenes que venen del desert del Tinduf, dels campaments, millor dit, i que, home, doncs és una molt bona oportunitat tant per ells com per nosaltres, perquè aquí jo crec que tothom en treu una molt bona experiència. Gràcies, que vagi molt bé. Muchas gracias a ti. L'any passat hi va haver gairebé 48.000 diagnòstics de càncer a tota Catalunya, segons les dades del Departament de Salut. D'aquestes malalties, més de 18.000 es van diagnosticar en dones i unes 24.000 en homes. En dones, els càncers més habituals són el de mama, seguit del de còlon i el del pulmó, i en els homes són el de pròstata, seguit del de còlon i també de pulmó. Des de l'Associació Espanyola contra el Càncer es reivindica la importància d'invertir en donar resposta a totes les necessitats no cobertes en què es troben aquests pacients que cada cop, afortunadament, tenen una taxa més alta de supervivència. Al programa d'avui volem parlar precisament amb la delegació d'aquesta associació que dèiem a l'Hospitalet i ens acompanya ja la seva presidenta, que és la Olga Garrido. Olga, què tal? Com estàs? Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos avui al Primer Segona. Olga, vosaltres heu començat ja fa un temps una miqueta aquest caminat de la delegació aquí a l'Hospitalet. Des de quan ets la presidenta? Des de quan esteu fent coses ja aquí a la ciutat? Bueno, s'ha renovat tota la junta de la seu local. Jo soc relativament nova, molt nova en aquesta nova caminada des de principis d'any. Sí. Doncs des de principis d'aquest any, o sigui, molt poquet, Molt poquet. Hem començat a començar a recórrer aquest camí que per nosaltres és molt important, és molt important donar visibilitat a la nostra ciutat de tot el que podem aportar. D'acord. Em deies abans que de moment no teniu, diguem-ne, una seu en concret, un local, allò que pugueu donar una adreça, però sí que és veritat que esteu fent una tasca, una mica d'anar disseminant les vostres activitats per diferents llocs de la ciutat per donar-vos una miqueta a conèixer. Explica'm una mica quina és aquesta estratègia d'una mica d'anar pels diferents barris de l'Hospitalet. L'estratègia, a priori, és una mica supervivència, perquè teníem un local prepandèmia. Malauradament, amb la pandèmia i de més, ara ja no tenim local. Llavors, com que aprofitem sinergies, el que volem és donar a conèixer l'associació a tota la ciutat. Llavors, les nostres reunions bimensuals o trimestrals a la Junta les anem fent en els diferents locals que ens van proporcionant als diferents barris de la ciutat. Contactem amb regidories, contactem amb l'Ajuntament i ens van proporcionant diferents llocs on poder-nos reunir. Clar, però si vosaltres voleu organitzar alguna activitat en concret, no sé, se m'acut alguna xerrada, algun col·loqui, ho podeu fer en algun lloc? Heu de començar a demanar permisos o com ho feu això llavors ara? El que fem és demanar permisos, fem una tasca molt in situ als diferents llocs, CAPs, biblioteques i allà on podem trobar un lloc per poder difondre la nostra activitat. Saps si va molt per llarg això, de tenir una seu, això encara no se sap? A priori no se sap. Pel que em dius, sembla que va per llarg, perquè la majoria de locals o despatxos són compartits amb altres entitats i associacions i de moment anem una miqueta per llarg. Doncs anem a centrar-nos una miqueta en el que esteu fent, en les properes activitats, perquè d'aquí poquet ja participeu en alguna activitat, no? Sí, estem molt contents, per això que et deia, perquè som una junta renovada, som 6 persones a la junta i comptem amb una xarxa
Déu-n'hi-do, bastant important, ara mateix 20 voluntaris que estem col·laborant tots a tope. El primer que farem, el primer que tenim preparat és la Oncomarxa, que tindrà lloc ara el dia 29 de març. Participarem també al Dia Mundial de la Salut, estarem a Rambla Marina el proper dia 7 d'abril i a més, per Sant Jordi també tindrem la nostra pròpia paradeta per poder vendre roses i, mica en mica, ens ve la campanya solar, ens ve la campanya de càncer de còlon i una mica tot plegat, difondre i intentar que la nostra ciutat esdevingui més saludable. Em parlaves ara, Olga, dels voluntaris. En entitats i associacions com aquesta, la figura del voluntari és molt important. Em deies que teniu una vintena, no sé si necessiteu més, si en busqueu més, com podem ajudar. Aprofitem que estem avui aquí per explicar una mica a aquelles persones que tinguin aquesta inquietud, com us poden ajudar i què poden fer, Olga? Poden fer cadascú el que pugui. Òbviament és un voluntariat, cadascú pot aportar el seu temps, com li vagi millor, i el que necessitem és això, veus i mans per poder difondre tot el que fa l'associació, per donar-nos a conèixer, perquè a l'Hospitalet ens hem adonat que hi ha molt poca difusió de tot el que podem aportar. Llavors, contactant amb l'associació, al 900 100 036, es posaran en contacte amb nosaltres i res, a través de mi mateixa o de la Sandra. Posem-nos ara a la pell d'una persona que li han diagnosticat un càncer. Vosaltres, no sé si teniu contacte amb els hospitals, amb l'ICO, a partir d'allà us poden contactar o una miqueta quin és aquest contacte o aquest feedback que teniu amb aquests centres hospitalaris o fins i tot en els centres d'atenció primària, que sempre és el primer lloc on va un pacient. Sí, nosaltres a través de la nostra xarxa de voluntariat estem aquí a l'Hospital General de l'Hospitalet, estem a l'ICO, estem a Hèstia, també tenim participació aquí a l'Hospital Moisès Broggi, que com ja saps, encara que no és Hospitalet, ens toca als hospitalets per zona. Llavors fem aquesta part de voluntariat a través dels hospitals, es poden contactar. Després fem una labor molt important que és també un voluntariat a domicili, donar petits suports a les persones que estan passant aquest procés oncològic i alhora a les seves famílies, descarregar una miqueta, fer alguna gestió, poder fer alguna petita compra i després fem difusió. La idea és a través dels CAPs, a través de donar xerrades en els mateixos personals que treballen allà, treball social, per poder donar a conèixer tot el que podem aportar. Parlaves ara també d'aquest suport a les famílies, perquè clar, no és només la persona que la pateix, la malaltia, sinó tot l'entorn. No sé si hi ha un treball que podeu fer de suport, no sé si en aquest cas psicològic, ara que se li dona tanta importància a tota aquesta qüestió. Què és el que podeu oferir a aquestes famílies i a aquestes persones? Els podeu orientar? Com els podeu ajudar? Doncs a través de l'associació es fa un acompanyament global, psicosocial. Llavors, tot tipus des d'orientació en tràmits fins a tipus de treball social, fent activitats, també voluntariat telefònic. És una mica poder aportar perquè la persona i les seves famílies no sentin aquesta solitud que poder la vessant científica t'acompanya en tot el teu procés clínic, però hi ha una part que podem cobrir, que és tota la vessant psicosocial. És molt important. I escolta'm, la vessant legal també la podeu vosaltres vehiculitzar d'alguna manera? Perquè és gent que potser estarà molt temps que no podrà treballar, potser pot tenir algun problema amb la seva empresa. No sé si també us trobeu amb casos de consultes d'aquest tipus, no? També poden recórrer a la nostra
a la seu de l'associació, on allà també poden adreçar les seves consultes i dintre del que pot aportar l'associació sí que fem assessorament. Pel que fa a altre tipus d'assessorament, perquè com dèiem, cada vegada afortunadament hi ha més gent que sobreviu a aquests tractaments. Són 5 anys, crec, que és una miqueta el seguiment que es fa, sobretot molt de prop, però cada vegada hi ha més un índex de supervivència més alt. Un cop superat aquests 5 anys, hi ha vinculació amb l'associació? Com els podeu ajudar? O ells, fins i tot, no sé si hi ha gent que pot ajudar a d'altres persones? Explica'ns una mica, Olga. Continua tota la vinculació que la persona vulgui tenir. Tenim gent que ha patit un procés oncològic, una vegada superat aquest procés oncològic, decideix poder aportar i poder ajudar amb la seva experiència a d'altres persones que poden estar passant la mateixa situació. Llavors aquestes persones esdevenen voluntaris que donen el seu suport a aquestes persones que ara pateixen la malaltia, amb la qual cosa s'estableix un vincle molt fort amb l'associació. Teniu indexat o calculat la gent que us està venint en aquests darrers mesos, gent que necessita el vostre ajut o el vostre assessorament? Això ho teniu medit o encara no? Encara no ho tenim, però sí que cada vegada són més les persones que necessiten d'aquests recursos. Per ser important la difusió, són recursos totalment gratuïts. Gratuïts, això és important també remarcar-ho, Hi ha molta gent que sabem que no gosa, no s'atreveix a comunicar amb nosaltres perquè pensen que hauran de pagar o no saben de quina manera. Sapigueu que estem oberts a tothom i que, per suposat, serveis gratuïts. Són serveis gratuïts, doncs això no està de més, Olga, recordar-ho, perquè en els temps que corren, a vegades és això, que et fa com cosa preguntar, però no, aquí hi ha tot aquest ventall de serveis que us convidem a consultar. Olga, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al programa i esperem que aviat us pugueu assentar en un lloc físic i potser la comunicació sigui una miqueta més fluida. Moltes gràcies. Nosaltres seguim endavant amb el programa, tenim uns consells, però tornem de seguida. I finalitzarem el programa avui fent una vista enrere, perquè el 15 de desembre de 1925 el rei Alfons XIII atorgava el títol de ciutat a l'Hospitalet, ja que superava els 20.000 habitants. Un títol que oficialment es va atorgar pel creixent desenvolupament de l'agricultura, la indústria i el comerç, però que també té d'altres lectures. I el programa d'avui el que volem fer és parlar precisament d'aquesta commemoració d'aquests 7 anys de la ciutat i ho fem amb en Josep Maria Solia. Josep Maria, què tal? Com estàs? Hola, molt bé. Ja havíem estrenat el programa fa temps i encara no havies vingut? Doncs vinga, ets el comissionat pel centenari de la ciutat, a part un coneixedor de la història de l'Hospitalet. Escolta, com van els preparatius d'aquesta commemoració d'aquests 100 anys? Bé, anem treballant i bé, esperem que tot arribi a bon port. La setmana passada vau fer el primer acte, una miqueta, no?, de presentació, d'una mica el logotip, del que voleu fer. Explica'ns quins són els actes així principals que teniu previstos fer per als propers mesos. Bé, el que es tracta sobretot és no és tant una commemoració d'un títol, sigui el que sigui, sinó de tractar de recuperar l'orgull de ciutat i que la gent, molta gent que ha vingut a casa nostra en aquests darrers anys, pugui trobar una forma de reconèixer-se amb aquesta que és la seva casa. En aquest sentit, el que volem és fer actes de reflexió amb alguns debats que
que tractin de veure on som i especialment cap on volem anar. I també volem muntar, cap a final d'any, acostant-nos ja al moment al mes de desembre, no? Del centenari, doncs una gran exposició que ens mostri com ha evolucionat la ciutat des d'abans de ser ciutat, perquè evidentment l'Hospitalet existia, com és obvi, i també el que volem és que participi molta gent, per exemple, afegint aquesta informació del centenari a espais com festes de primavera o... Allà també us veurem, les festes de primavera aquest any. Sí, bé, de fet el que es vol és que hi hagi un seguit de que es repartiran 43.000 mocadors amb el centenari a les escoles de l'Hospitalet. També les escoles de cara al curs vinent tindran un retallable de la ciutat amb una explicació del que ha estat. I una mica el que volem bàsicament és això, és aconseguir que hi hagi podríem dir, un seguit d'activitats que pot que no siguin, no sé, uns actes de masses, però sí, sobretot, uns actes amb significat. Escolta, Josep Maria, ràpidament, podem fer un retrat de com era l'Hospitalet en aquell any 1925, perquè nosaltres no hi érem encara, encara que no ho sembli, estaven sota una dictadura, la de Primo de Rivera, amb un alcalde en concret, que era el Tomàs Jiménez, i explica'ns una mica l'intríngulis, perquè aquest títol de ciutat es va atorgar una mica a vegades com una mena de... compensació... Exacte, aquí volia arribar. Explica'ns el perquè d'aquesta compensació. Doncs, de fet, a principis de la dècada dels 20, de fet, l'Hospitalet sí que era una ciutat amb empenta, però Barcelona, evidentment, encara la tenia més, i a principis dels anys 20 el que va fer és que l'Estat va decidir que la meitat del terme municipal, tota la part que era la marina, que ara forma part de la zona franca, doncs que s'annexionés a Barcelona amb la intenció de fer un port franc. És a dir, això es va provocar tensions amb la ciutat i en aquell moment, doncs, una mica sempre s'ha interpretat que això va ser com una manera de donar, podríem dir, una mínima compensació en aquesta ciutat. Estem veient algunes imatges més o menys de l'època. Em corregiràs, Josep Maria, si es va vendre per 85.000 pessetes? A veure, hi havia una compensació econòmica, però de fet jo diria que no era en aquest moment, no era el que tocava. O sigui, que ens van aixecar la camisa una mica. Sí, perquè en principi no hi havia cap necessitat de fer de treure'l d'això, és a dir, la zona franca es podia haver fet amb tots els municipis implicats, és a dir, bé, es va optar per aquesta fórmula. Llavors, d'alguna manera, Hospitalet va quedar com sense aquesta façana marítima, no? Façana marítima, una font d'ingressos important, també, pel municipi. D'altra banda, és un moment en què l'Hospitalet també, a veure, hem de pensar que l'Hospitalet el 1900 tenia 5.000 habitants. Va quadruplicar la població en un quart de segle. Això el que vol dir és que hi ha molts problemes socials. Bàsicament és el que es desprèn, és a dir, sí que hi ha podríem dir, una part de la població que és pagesa i que això, doncs, diguem que no l'afecta tant, però sí tota la població industrial i tota la zona, especialment del Samontà, Santa Eulàlia, Aquí sí que vam patir, entre cometes, tota aquesta arribada. Però va ser, de fet, qui pateix són els que arriben. És a dir, perquè es troben en un lloc sense serveis, sense és a dir, en aquests moments, vull dir, no és la mateixa ciutat, hem evolucionat cap a bé en aquests 100 anys, és a dir... Però què suposava tenir aquest títol? Suposava alguna cosa per la ciutat?
O simplement... Bueno, és un títol honorífic, no? Perquè he llegit en algun lloc que a l'alcalde del moment, en Tomàs Jiménez, sí que li agradava molt això del títol, de la titulitis, no? Sí, bueno, això hi ha gent que té aquestes coses. De fet, és un moment, és a dir, en l'època del Tomàs Jiménez sí que és veritat que hi ha un moment d'ordenació de la ciutat, és el pla... Del territori, no? Del territori, és el pla urbanístic d'en Puiggairal, però, esclar, el problema no és tant, diríem, les particularitats de l'alcalde, que sí, que li agradaven molt aquestes coses, sinó de quina manera s'executen les coses, de quina forma s'executen les polítiques públiques. I en aquest sentit podríem dir que, bueno, doncs que es podien haver executat millor del que es van fer. I aquest és bàsicament el problema que... Aquest senyor que veiem ara és Tomàs Jiménez? Sí, i el veiem vestit amb el seu... Aquest també, el de la dreta. Que té una avinguda allà a Pobillar. Exacte, se la va posar ell. Ah, se la va posar ell? Sí. Això em sembla molt bé, eh? Sí. I va escollir ell mateix l'avinguda on volia ser... Sí, després a la República li van treure, però després es va tornar a posar. En tot cas, podríem dir que és un personatge, i amb els seus clarobscurs, vull dir, de fet, bueno, si fem una cosa política, jo diria que té més obscurs que clars. Sí, vaja. Però en tot cas, ja dic que també és un fill del moment, és a dir, és l'alcalde de la dictadura, posat a dit per la dictadura. Clar. I, per tant, jo diria que això és un pecat original que en un règim democràtic no ho podem, és a dir, no li podem donar una credibilitat o... Clar, ara ho veiem amb els nostres ulls, no? Exacte, sí, tampoc hem de fer presentisme, però sí que és veritat que no és una persona que tingui, bueno, diguem, que no té l'aval democràtic. Vull dir, a partir d'aquí hi ha gent de dretes d'aquell moment que sí que el tenen. És a dir, el mateix alcalde Just Oliveres, doncs també, vull dir, sí que havia estat escollit, era el representant de les dretes, però en aquest cas és el partit únic que decideix que és aquest senyor. D'acord. Doncs nosaltres avui volíem fer aquesta petita mirada enrere per parlar d'aquesta commemoració d'aquests 100 anys com a títol de ciutat i estarem al cas, esperarem a veure quines propostes ens feu, ja veiem que a festes de primavera sí que podrem veure coses i més endavant tenim aquesta exposició que ens deies. Sí, hi haurà també les reflexions, a la cursa nocturna també. A la cursa nocturna també estareu presents. I al final, és a dir, ara tampoc és moment d'anar-los explicant, però sí fer un tastet especialment d'aquesta exposició explicativa. Doncs estarem atents. Josep Maria, doncs res, tens bastanta feina per endavant aquest any, no? Aquest 2025, una miqueta. Molt em temo que sí, però sarna con gusto. No pica. Doncs gràcies per haver-nos visitat i per haver-nos explicat aquestes coses. Que vagi molt bé. Que vagi bé. Nosaltres amb aquesta, com dèiem, mirada enrere, amb aquests 100 anys de l'Hospitalet com a ciutat, posem el punt final al programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. Us esperem la propera setmana. Gràcies.